moment, heu vist el cartell del Sonar? Sí, ara ho estava parlant amb la Berta, és increïble. Brutal, aquest any no me'l perdo. Ei, per què no hi anem junts? Massa comercial. Jo, quan vull anar a un festival de música, me'n vaig a Berlín. I quin festival de música hi ha a Berlín? No és un festival, Clara, no és un festival, són molts. Evidentment, no et faré la llista ara. Pol, que fa tu, sisplau. D'acord, nois, un joc. Imagineu-vos que cada any us regalen una entrada per anar al Sonar, però a canvi la vostra família no pot anar mai més a cap esdeveniment cultural de Barcelona. Acceptaríeu? No. Sí. Vull dir, no. Vull dir que no els importaria, però no. Que no. I ara imagineu-vos que podeu anar sempre que vulgueu a qualsevol esdeveniment de Barcelona gratis, però no podeu dir a ningú ni explicar-ho per xarxes socials. Acceptaríeu? Però una cosa, encara que no ho expliquem, ho podem esmentar a Facebook, No, a Instagram. tampoc. Però em puc fer una foto al Sonar sense dir què és? Que no? Però sí o no, Clara? Però a veure un moment, de quin esdeveniment estem parlant exactament? Doncs de qualsevol esdeveniment cultural de Barcelona. El Grec, el Festival de Cinema d'Autor, qualsevol cosa que facin a la Virreina, l'Art Santa Mònica, teatre, dansa, música, performance, tot. I la Game Expo per gamers? Ja ho tinc, Clara. I si poguessis explicar tot això a Facebook, però a canvi t'haguessis de liar amb la teva mare, acceptaries? Ei, què passa, nois? Però què he dit? Talla! És una mica fort, això. Jo? A mi fa gràcia, tio. Els de la Crec que m'està aquí ratllant, Però bueno. Escolta, jo no he anat mai al Sonar. No m'ha sonat. Què? Però em dóna la sensació que tots aquests grups que venen els coneixen a casa seva i prou, no? Perquè... No els coneixes, tu. Clar, bueno... Sí, quins grups vas anar a veure? Vaig anar a veure Mad Honey. A quin any? Volia anar a veure Tame Impala, però no podia. No, però la gent va per fer-se fotos. Però jo, per exemple, quan he anat al Primavera, les fotos que he fet no les he penjat enlloc, ni al Facebook, ni a l'Instagram. No, de veritat, t'ho juro. Hola, sí. Això, per cert, sempre ho he... Puc tocar-ho? Perquè sempre m'ha semblat com... Com una espècie de rata. Guai, eh?